En directe, Marina Rossell, tot sardana a Ràdio Estel. Amb aquest aire de matec, jueu errant pastor grec i els meus cabells als quatre vents. I aquest mirar tan indecis. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Feia temps que no veia la gent tan animada, Taís. Tanta gent i tan aviat, no? Trobo Tant que avui Molt tots d'hora. molt matiners, no? El Ramon com es porta? Sí, bé, a vegades Bé, miro una mica sona el cansat, mòbil i jo li dic sempre, no miris el mòbil. Acabeu d'escoltar la Coral Sant Jordi amb aquesta invocació. Déu-n'hi-do, quin moment ens heu regalat, Josep Maria Martí, president de la Coral Sant Jordi. Què tal? Demana'm allò de què vol fer la gent si vol celebrar Sant Jordi fora de Barcelona. Va, què pot fer la gent, Francesc? Què pot fer? Què pot fer la gent si no es queda a Barcelona per Sant Jordi? Ella em va preguntar si demà treballava. Del curro descanso, però el cor no para, no, perquè el cara va a mil. Si tu em mires així, el cor va a mil. Si penses històries, el cor va a mil. És un detall Ai, per favor, de la banda de moltes camins gràcies, m'encanta. que faig entrega ara mateix una Moltes rosa per la gràcies. Carla Ai, Buigas moltes gràcies. per venir. Mira, un petó, això no és molt radiofònic. Y tenim una rosa per la Paula Moreno, que la tenim aquí. Paula, nunca estuviste tan cerca de mí haciendo radio, eh? T'hem de fotre un micròfon allà perquè vagis opinant. Ja, aquesta per tu, Ferran. Una rosa per la Paula.